Solsona Informació. Hola, bona tarda. Repassem el Solsona d'aquesta setmana. Mireu quin Solsona més llampant. El bisbe Novell ha fet unes declaracions interessants que a tots els catalans ens agradaran. Llegiu-lo. Tenim un Solsona com no podia ser d'una altra manera. Aquest diumenge 27 de setembre és un dia important per tots nosaltres. Cal anar a votar. Cal anar a votar. D'aquesta no ens en podem escapar. Gent que ens anima, en trobarem de molts colors i de molt tipus. Llegiu. Hem centrat el Solsona a primera línia, només les opinions. Són totes bones, són totes per llegir. I bé, hem fet un Solsona de tot color. Cada dia surt preciós, surt més maco. Us queden trossos de pollastre a l'ast a la nevera? Voleu fer croquetes de pollastre? Aquí us escolta. Aquí sabreu com fer croquetes de pollastre. Fàcil, no, però aquí us ho expliquem. I només vull acabar aquesta mica de clip totalment desordenat amb l'opinió que ens escriu el Ramon Arnau. El Ramon Arnau diu que aquí a Solsona aquest diumenge passarà un tren. Passarà un tren. A veure si hi pugem tots. Adéu. Solsona Informació, cada divendres a la teva llibreria.